Vina, que ara passa a ser senyora Roig. Recuperem, si us sembla, un altre moment del judici on Andreu Van den Einde feia aquestes preguntes a un dels testimonis. Tomó declaración al señor Volart de la empresa IBM el 6 de julio de 2017 en el seno de las diligencias de investigación 33/16 abiertas en marzo de 2016 por la Fiscalía de la Audiencia Nacional. Sí, estábamos investigando, creo que era la creación de la hacienda propia. ¿La misma que investigaban en el juzgado número 13? Es que no tengo conocimiento tan pormenorizado de esa parte. Esas diligencias de fiscalía que duraron 1 año y medio, ¿se acuerda si duraron 1 año y medio? No lo sé, yo, el tiempo es relativo. Bé, la tensió que es vivia ahir quan nosaltres ens emetíem aquí en directe, suposo que allà es multiplica i queda augmentada en aquests moments de pausa, de silenci, en el moment que els testimonis no... es veu clarament que no saben què respondre, no?, a les preguntes de... En aquest cas... Bueno, en aquest cas el Guàrdia Civil no volia respondre. No volia respondre. Que és I diferent. es notava. Bueno, es notava perquè aleshores els advocats apliquem una tècnica que és fer que es noti, que és no fer la següent pregunta fins que s'acaba aquest silenci. Aleshores, jo volia posar de manifest una cosa que en algun moment haurà d'aparèixer, que és que aquest judici és la fase final d'una investigació secreta molt llarga, extrajudicial, feta contra l'independentisme. Que remunta A principis de l'any 2016, liderada per unes determinades persones que segurament la setmana que ve ja apareixeran. És a dir, que aquí s'ha barrejat una mica tot? És a dir, aquí s'ha afegit tota aquesta investigació? No s'ha afegit. S'està volcant? No s'ha afegit perquè ens han prohibit portar-la. És una investigació que encara, si us hi fixeu, estan intentant ocultar. Quina transcendència tindrà això? No ho sé. Però el que és segur és que aquí hi ha una sèrie de gent que volen que no sapiguem que portaven investigant els líders independentistes des de molt temps, fora de cap procediment judicial. Carme. Sí, jo volia... Sí, moment. És a dir, quin és el següent pas? M'interessa molt aquesta primicia. Sí, és que és molt interessant. Quin és el següent pas després de que quan això quedi demostrat, o si això s'aconsegueix que es demostri? Establir una nova causa contra els responsables d'aquesta investigació il·legal? No, nosaltres vam donar l'oportunitat al tribunal, en l'escrit de defensa, perquè afrontés aquest fet. I vam dir que es porti aquesta investigació i la puguem veure. I ens va dir que no. Per tant, la primera cosa és que si ens condemnen, nosaltres anirem a Estrasburg i direm que ens han condemnat ocultant una investigació d'1 any i mig. I, per tant, ens han vulnerat els nostres drets, perquè nosaltres tenim drets, segons la llei espanyola, l'europea i la internacional, a conèixer qualsevol element incriminatori que s'hagi fet contra nosaltres. Per tant, el primer problema és que no ens ho deixen conèixer. I el segon és quin abast va tenir aquella investigació, perquè aquella investigació segurament és la prova que hi ha una causa general, una causa que es va iniciar no per fets delictius, sinó per investigar persones concretes per la seva afinitat o ideologia. Quin pes tindrà en la sentència final aquests testimonis dels guàrdies civils que hem sentit aquests dies? No es pot saber. No es pot saber.